El primer encontre comarcal de la nova Diputació s'ha desenvolupat al Palau de la Vila d'Ontinyent amb l'assistència de tots els alcaldes de la Vall d'Albaida. Així, la institució provincial ha anunciat un nou pla d'inversió local de 72 milions d'euros, un nou fons de cooperació provinent del romanent positiu del pressupost de 2014. Es va oferir, per tant, les primeres pinzellades d'un programa que es detallarà en profunditat el proper setembre. Per la seva banda, la vicepresidenta també anunciava la potenciació de serveis mancomunats en les comarques i l'increment de les partides destinades a benestar social. Estem, per supost, disposats a treballar des de la Diputació en totes aquelles coses que puguen beneficiar junten les mancomunitats i també la comarcalització, perquè entenem que els pobles, a vegades, com ho hem escoltat avui, hi ha pobles menuts que si no s'ajunten i fan força conjuntament, és impossible que tinguin tots els serveis que són necessaris. Des de la Diputació anem a treballar en el que puguem. Evidentment, este any ens ha pillat el pressupost com ens ha pillat, hi ha coses que nosaltres considerem que són prioritàries, com per exemple el benestar social dels nostres veïns i veïnes, però, per exemple, en este superàvit de 72 milions d'euros no podem destinar cap euro a aquest fi, però sí que ho anem a fer en el pressupost següent, perquè a més així s'ho han traslladat a nostres alcaldes. En principi, satisfacció per el contingut de la conversa, per els temes que s'han tractat, per la voluntat de la Diputació d'estar a prop dels ajuntaments i de fer aquesta gestió de les necessitats dels pobles més propera.